Temps de descompte. Bona tarda, Tiana. Benvinguts a Temps de Descompte, un programa en el que intentem tractar l'actualitat esportiva, però en el que sigui pel nostre cervell malalt de cibada i THC o perquè directament no donem per més, acabem parlant de qualsevol beneiteria que ens passi pel cap. Com esteu, Lluc, Pol? Molt bé, recuperats ja de la nit d'ahir. Arreglant l'estropici. Sí, sabia que hi va la cervesa ja, bueno. Comencem ja pel final, ja, tio, tirant la cervesa i... Bueno, millor al principi, no? Ja, Així ja tot dolent ja ho hem fet, tu. Aquesta setmana hem pogut veure el Barça baixant de l'Olimp una vegada més, després de cardar-li 4 gols al Getafe, per tornar a fer la pena habitual contra l'Atlètic de Bilbao. També hem vist el final del somni europeu de la Real Societat i els astres alineant-se perquè el Real Madrid passés l'eliminatòria contra el Leipzig. Bé, no sé, més del de sempre, no? Però tot això passa a un segon pla perquè avui tenim amb nosaltres una convidada molt especial, una de les campiones del primer trofeu de la Queens League amb el Pio Futbol Club, també haver militat al Sigul, a l'Europa, becada per jugar al Northern State Wolves, va tornar a casa per vestir els colors del Terrassa, actualment, com dèiem, al Pio Futbol Club, i segurament, de tots els convidats que hem tingut, la persona que ha jugat davant de més espectadors quan ho vas fer al Wanda Metropolitano. Amb molta distància. Sí, molta distància. I d'aquesta taula seguríssim que sí. Sí, bueno, més que amb un cosí tot, que juguen allà a primera polaca. Sí, no? Correcte. Allà 25.000, com a molt, o 30. Bé, amb tots nosaltres, per no allargar més el suspense. Una Aldea Blasco, com estàs, Ona? Hola. Molt bé, molt contenta d'estar aquí. Home, nosaltres d'entrada ja ens va sorprendre perquè per lo poc que hem sentit ens sembla que tens un perfil que s'adequa força a l'ambient que acostumem a tenir en aquest programa. Més que res perquè el primer que vam sentir va ser l'anècdota del Mojito i això ja va ser com, vale, fantàstic. Sí, I a mi em va semblar una mica, pel tenir el mote de la borratxa, sí. Com una mica, no? Hòstia, van estirar ja, no sé si què hi ha de veritat, que no al darrere, saps? Ets l'ànima de les festes, com va això? Sí, sóc bastant la que anima les festes. Sí, vale. Sí, més al meu equip, que, bueno, hi ha bastanta diferència d'edat Ja. i hi ha gent que ja ha viscut molta festa i jo sóc allà una mica al punt intermig que intenta unir a tothom. Aglutinar. Sí, per sortir. L'Alba Guerrero, la nostra primera Sí. convidada i primera noia, vull dir, és la segona noia que ve després de temps i temps, i ens va dir, pregunteu-li què passa a les festes post-final, i dic, a veure què resquem. Ui, passen moltes coses Sí, allà, Sí. La gent s'ho passa molt bé. Sí, de fet, les persones que et coneixen més que nosaltres et van definir com la festa va on és ella i si no hi és ella no hi ha festa, no? Alguna cosa així. Sí, la fiesta puede ser tuya, però sí. la gente me espera a mi, no? Sí, bueno, m'alegro un part que la gent pensi així de mi. Sí, no? Això és que s'ho passen bé. No, està de puta mare que pensi així, a mi em passa el contrari, saps? És com quan vas a un lloc i tothom et coneix, la meva sensació és hosti, vale, algú vaig fer malament, si tothom se'n recorda mal. L'important no és tenir el dia següent aquelles llacunes o aquell moment de... Correcte. Merda, vaig a revisar revisar què vaig fer perquè no t'ha passat, Bueno. Alguna que altra vegada, no? Alguna que altra. A tots ens ha passat, Sí, tots ens ha tots ens ha passat. Creus que hi ha alguna companya que potser mereix més que tu, o tant com tu, aquest mote o aquesta fama de... En el meu equip segur que no. No, No, diferència estratosfèrica. Bueno, ja està bé ja, no? Jo què sé, que hi hagi una mica de tot. Sí, clar. Volíem preguntar també, anant a una part una mica més sèria, per les etapes de la teva carrera, millors moments que hagis viscut com a jugadora? Doncs com a jugadora podria dir el fet d'estar als Estats Units, quan vaig anar allà amb una beca esportiva i acadèmica. Per mi va ser una experiència brutal, que li recomano a tothom, però sí que és veritat que la millor experiència va ser jugar al Metropolitano i a part guanyar, que sí que era una cosa que no estava al meu cap.
ja era molt difícil arribar al Metropolitano amb l'split que vam fer, perquè no sé si ho veu seguir o no, però vam... Sí, ho vam seguir com veu anar com de baix cap a dalt, de no? baix cap a I amb l'split dalt. Sí, ningú confiava en nosaltres i ens vam plantar ja al Metropolitano i al final vam guanyar, que era, ja et dic, algo més secundari, perquè ja el fet de poder jugar allà davant de tanta gent i en un estadi que ha jugat gent molt important, per mi jo podria dir que ha sigut la millor experiència aquesta una, i també jugar a la Rosaleda, perquè també vam jugar a Màlaga. La Kings, va ser la finals de Kingsdom? De la King Cup, la Kings Queens Cup. Vale. Sí. I vam arribar a semifinals, que allà vam perdre per als shootouts, però anàvem amb 3 lesionades, anàvem fetes un quadro. Hòstia, Sí. I contra qui va ser la final del Wanda? Del Wanda contra Troncas. I què tal, Troncas? Bé. Teniu bif amb algun equip? Tio, crec que no. Ens va dir Porcines, ens va dir no? que potser Entre elles o nosaltres? Bueno, va dir d'elles. de barrio en Porcines, però ho va deixar anar com una mica de... que era general, com, bueno, al final suposo que és l'equip també amb més fandom, perquè ja li vaig al darrere, com que potser Clar, nosaltres podríem dir aniquiladores a nivell de que els dos són de Mèxic. Són LATAM, no? Exacte. Però és l'únic. Sí que és veritat que quan vam anar al Metropolitano a jugar, tothom deia que guanyaria, perquè vam fer la semifinal contra Porcines, i tothom deia que guanyava Porcines, pues toma. i allà va ser quan nosaltres... Cap a casa. A l'últim segon vam marcar un gol doble i ens vam classificar. Hòstia, és que això de les cartes que pots anar perdent, anàvem perdent per això? Anàvem perdent 2-1, em sembla, i a l'últim segon o l'última jugada o l'últim minut vam marcar un gol doble. Hòstia, tio. Va ser brutal. Sí, i teniu molt de fandom al darrere, sí, molta gent... Sí que Pio és l'equip que més fandom té, i a més el femení, a l'haver guanyat el Metropolitano, tenim més inclús que el masculí. Qui és el president o presidenta de Pio? La Rivers. Ah, bueno. La Rivers, que va estar a la velada d'any contra la Mayitzi, Rivers... va fotre una tunda, va lluitar 2 cops ella. La Rivers d'aquí o la d'allà? No, la de Mèxic. La de Mèxic. La bona. Van lluitar Rivers contra Rivers, em sembla. I va guanyar l'altre. Va guanyar l'altre, una mica polèmic, no? Sí, bastant polèmic. I després a la Mayitzi li va fotre una tunda més després d'haver lluitat, pobra. Sí. No, forta. Que té un fandom increïble, I ella personalment, què tal? Molt bé, de fet avui està volant ara. Bueno, no sé si haurà arribat ja, que tenim sopar aquesta nit amb ella. Digue-li que vingui, si vol. Tenim un programa express, on sigui. Com a persona, un 10, O sigui, bueno, per mi la millor presidenta, òbviament, és la meva, però té detalls molt bons. Per exemple, quan vam anar a Màlaga a la Rosaleda, que... Després, clar, sortim de festa. Home, tercer temps, això ho paga el president, no? Bueno, va ser una festa global, o sigui, de tota la Kings i Queens, o sigui, m'imagino que això portava més al Piqué, però tots els presidents tenien una VIP i la resta, o sigui, jugadors estàvem a la part de baix. Doncs va ser l'única presidenta que ens va agafar i ens va portar a una VIP a part, o sigui que superbé. Molt bé. Sí. Hi ha hagut una cosa que has dit que m'ha fet molta gràcia, la part de quan comentes quan vas anar a jugar als Estats Units, d'una experiència de puta mare, tal, i recomano a tothom, com si estigués a l'abast de tothom, no? Anar a jugar a becat o becada... La setmana passada que va venir o fa dos, que va venir el Costa, que ens va dir vaig tenir l'oportunitat de fer el formulari d'ingrés, i ara m'arrepenteixo, doncs aquí... Però això, com va anar? Et van veure, et van venir a buscar, tu vas informar si hi havia accions... Jo era una persona que m'agrada molt estar a casa, mai estaré una setmana sense els meus pares, tal. Un dia de cop i volta m'aixeco i dic, me'n vull anar. I vaig començar a mirar i hi ha agències que s'encarreguen d'això. Aleshores, és la mateixa agència la que s'encarrega de buscar-te a diferents universitats, de buscar-te beques... O sigui, al final no està a l'abast de tothom l'anar-te si ho has de pagar tot tu, però existeixen agències i existeix gent que s'encarrega de fer-ho. Aleshores, és molt recomanable. Sí. I què tal allà al nivell d'entrenaments? Aquí no sé si tenia una lliga també. Sí, teníem també una lliga.
el nivell és molt diferent. Sí que és veritat que a nivell tècnic és bastant inferior. Jo crec que aquí la gent és molt més bona, però allà la gent està molt preparada. Físicament és brutal. Jo m'aixecava a les 5 del matí per anar al gimnàs, tenia totes les tardes lliures i anava al gimnàs. No m'hi veuràs, No, tu no t'has aixecat a les 5 del matí per fer esport, tio, però en la vida de Déu. L'únic esport que he fet a les 5 del matí ha sigut el tornar a la festa i dir, pujar les escales. Jo també l'he fet, aquest. I si agafo la bici ara... Esport de risc, Sí, home, a vegades, sí. Sí. Però allà és allò, molt físic. Era a Dakota del Sur, era això? Sí. A part de la part esportiva, la part de vida allà... Em va costar una mica. Bueno, no és que em costés perquè jo anava molt mentalitzada, però sí que és veritat que si tornés aniria a un altre lloc. Perquè vaig anar allà expressament només per aprendre anglès, perquè no hi hagués ningú que parlés espanyol i poder aprendre anglès. Això als Estats Units és una mica complicat, que no hi hagi ningú que parli espanyol. Sí, per això vaig decidir anar allà. I després, per dedicar molt de temps a això, al treball físic. O sigui, que vida social, poca. Però ja Dakota, no sé si són gent molt... ha estat molt conservador, no sé si són més republicans que... Per això ho he preguntat. Dakota què sona? Té pinta de ser gent que va amb esquirols al cap, saps allò que... Els que van entrar al Capitol, saps? Un talador d'aquests de sequoies mil·lenàries, coses així. Tio, està Dakota, tio, buscadors d'or. És gent tancada, gent tancada i... Molt religiosos, també, suposo. Sí, molt religiosos. Jo mai havia anat a l'església i ja vaig anar. I vas tenir ofertes després d'aquesta pas per als Estats Units, de quedar-te allà en algun equip? De quedar-me allà vaig tenir ofertes d'anar al mateix club que volien que continués allà, però vaig haver de tornar pel Covid. Aleshores és que tot es va parar. Clar. Aleshores, més que ofertes és que si tu vols canviar d'universitat, la mateixa empresa que t'ha portat, la mateixa agència, t'ajuda a trobar unes altres. O sigui, és com que tu directament no tens contacte amb les universitats. Jo anava als inicis una mica de quan tu vas començar a jugar a futbol, saps per què, com una mica... Vaig començar... jo des de petita he crescut amb una pilota als peus perquè tinc un germà bessó i els dos jugàvem al parc i tot. Però els meus pares mai em van voler apuntar. Sempre, dansa o piscina. Era l'únic que fèiem els dos. Però sí que és veritat que al col·le jugava sempre. Aleshores, a 6è de primària, una monitora al menjador em va veure jugar i em va dir, vine a fer les proves al meu equip, tal, i era el Sigul. Sí. I aleshores vaig anar allà a fer les proves i ja em vaig quedar allà. Sí. Molt bé. El Sigul és el reclutador d'estrelles catalanes, del femení. Sí, em sona que hi ha bastant... Ara el Levante dels Planes, hi ha bastanta gent que ja, no?, que ve del Sigul, ens ho va dir l'Alba també, que va estar tant al Sigul com al Levante. Jo vaig coincidir amb ella al Sigul, ella estava al primer equip, i jo pujava a vegades entrant amb elles i vaig coincidir amb ella allà. Hòstia. I què tal l'Alba? Molt bé. La pots criticar, si vols. No passa res. És impossible, és un amor. Tampoc la conec molt, però el poc que conec molt bé. I com a capitana i futbolística? És que no he tractat... No han coincidit elles a l'equip. Clar, a part de capitana no l'he vist tant. Capitana se ve en un partit, no en entreno. Exacte. Sí, volíem preguntar també, has passat per diversos equips amb la broma, algun entrenador que t'hagi marcat per bé o per malament, Vull dir... Entrenador o entrenadora... Sí. La millor entrenadora que he tingut ha sigut la Nani, es diu Nani Aces, que està entrenant ara el juvenil de l'Europa. Jo la vaig tenir el juvenil de l'Europa i és que no hi ha persona amb qui hagi parlat que em digui una paraula malament, o sigui, dolenta seva. És la millor entrenadora. Sí, i ella ara s'ha posat a la coordinació de l'Europa i durant aquests anys l'Europa ha crescut moltíssim. La que està també és la Sara Mérida, no? La Sara Mérida. No sé si està portant l'Europa B, diria. Està portant el filial. I està de segona a Pio. A Pio, perquè va tenir un altre no, perquè ha tingut problemes de genoll i... S'ha hagut d'operar. Abans havia jugat, no? Amb Pio. Sí, ja es va tornar a lesionar i la setmana passada la van haver d'operar. Campiona d'Europa sub-17 amb Espanya, És molt bona. Joder, broma.
És molt bona. I quan veig amb l'Espanyol s'ha guanyat dos copes de la Reina, una llàstima, s'ha trencat com 4 vegades el creuat, una barbaritat. Crec que va deixar el futbol amb, no sé si 19 anys o 20 anys, perquè ja s'havia trencat, va estar molt de temps sense jugar i la Queens va ser com el que li va fer tornar a jugar. Tornar a agafar les ganes, no? I just abans d'anar a la Rosaleda, a Màlaga, es va lesionar. Una putada, això dels creuats i més amb les noies que tenen aquesta... Sí, en femení és molt comú. Sí, ho vam parlar amb l'Alba també el dia que va venir, de fet, no em sembla? Sí. Bueno, hi ha una del seu equip que també s'ha lesionat. És que just la setmana que venia, aquella setmana, s'havia lesionat una del barri. I així de referents, així tu vas créixer, tenies més referents homes o ja tenies alguna noia de... Sí, jo era Iniesta, m'encantava. Sí, és una mica el teu estil, no? Així més tècnic, més de... Sí, Iniesta i diria Pogba, també m'agradava molt. Pogba, Vaya dia estic per dir-ho. Perquè no he mirat res. No t'has enterat de la sanció de 4 anys. No, què ha passat? Vas donar positiu. Hem de separar l'obra de l'artista. Sí, però ja s'ha de dir també. És obligatori en Pogba, perquè sanció de 4 anys per donar positiu a antidòping. Ostres. Bueno. No passa res. Si jugués al Madrid no passaria això. No, això segur que no. Segur que, falló el test, la màquina estava... Va passar amb Ramos 2017. Negreira, clar. Perdó. Pensaments intrusius. I així d'afició d'aquí, la família o tu, de quin equip sou? Barça, sempre. Sí. De moment va tot bé, ha dit Iniesta, ha dit Barça. De moment pot tornar un altre dia, si vols. Ets molt hooligan o bueno... Bueno, de petita sí que ho seguia més, Ara ja és impossible, és molt difícil. Ara ja... Amb això de la Kings em costa veure un partit sencer de futbol, Sí que el meu germà i el meu pare sí que ho miren bastant més, però... Estàs a la generació de càpsules petites de contingut, Sí, I que passin coses, no? Sí, exacte. Creus que aniria millor el futbol si implementessin coses com la Queens o la Kings League, amb la targetes, daus, cromos... Presidents que juguen... Perquè imagina't veure la porta de davanter sempre, saps, algun dia. Faria molta gràcia. Pot ser molt divertit, saps? Faria gràcia, però fins al punt, 3 partits a la temporada. El que els partits fossin més curts, 100%, i més no és del tot temps parat, vosaltres, no? A vegades para... Com més parat? No pot durar menys un partit de futbol. A mi se'm fa poc, tio, 90 minuts. 90 minuts, tio. Mira't un Cádiz-Getafe, tio, em diràs si se't fa... Se'm fa més veure el Barça últimament que un Cádiz-Getafe. Exacte. Se't fa llarg i se't fa trist, saps? I entres en depressió i... Creus que haurien de durar menys els partits? Sí, temps parat, 25-30 minuts, temps parat. 25-30, què dius? Hosti, és molt poc, De temps efectiu són 55 de mitja o menys, 52 minuts de temps efectiu, perquè has de perdre 38 minuts allà, no? Està mirant res. Digue'ls als americans, això. No, clar, és una altra... Mirant la Super Bowl, 4 hores de partit. Hem d'aprendre a fer temps molt programats, no? Aquestes coses, que surti una persona tirant fletxes així fent contorsionisme, jo què sé. Si li poses show, sí, però són 90 minuts. No hi posem show, no. Més al descans. Sisplau, fa molta mandra, tio. Va, tornem. Recuperem la vida del programa, no? Sí, estem perdent. Sí, t'havíem preguntat pels referents de petita, has dit Iniesta, Pogba. Actualment han canviat o han quedat una mica en l'aire, això, ja? Ara ets més de Kroos i Modric que de Xavi i Iniesta? O entenc que el futbol femení sí que... Ara et podria dir algú de futbol femení, com per exemple Aitana Bonmatí, per exemple, et podria dir. Però és que ja et dic, tampoc segueixo molt ara el futbol, tradicional. Ara per mi els dissabtes són Queens i els diumenges són Kings. Però tu et mires els partits dels altres també, de la Kings i de la Queens sobretot? De la Kings no. De la Queens sí, jo des de les 3 al dissabte, que estic a mi casa, nosaltres normalment juguem cap a les 8 o així, i a les 3 comencen els partits. Mentre dino, em miro el partit, després mentre em preparo em faig la cua, em miro el següent partit i ja vaig al camp per veure el partit següent i així passo Oye, es tarde de Queens, no me busques, tío. Sí. Total. Hòstia, veus. Jo no m'he parat mai a mirar-la, la veritat. La Kings doncs te la recomano, Algun partit està bé. Sí que sort del primer split, sí que de la Queens sí que el vaig mirar més. Ara ho he deixat de seguir una mica. A molta gent li ha passat això, Sí, suposo, no sé, pel inicial, suposo que si estàs més seguint a un equip o no, o algun dels streamers sí que el segueixes més, suposo que... Clar, ets més... Si segueixes a l'Ibai molt, l'Ibai mira Porcinos, hi vaig a mirar igual que amb la Rivers o amb l'Adrià de Barri o el que sigui. Sí. Però sí que el format a més és divertit. Però això s'han fet per la tele. Ho feien a la 4, no? Alguns partits. Sí, ho van deixar de fer. Ho van deixar de fer, no? És només Twitch, no?
Ara Twitch. És que el futbol, tio, no es veu ja, tio. Clar, i després fan les tertúlies aquestes, no? De l'After Queens, After Kings, no? Que jo a vegades veia més això, també. Doncs jo això mai ho he mirat. No, Clar, és que al final era molt bif gratuït, saps? I una mica a vegades forçat, hem de generar... Perquè ets fill de Punto Pelota, d'Intereconomia, i de veure quan perdia un clàssic i anar a la que s'acaba el partit, anar a Intereconomia a veure rajar la penya. Fa temps que no el miro ara, no... Això és una droga, això, és una droga, Sí, sobretot quan guanyaven els... És pitjor que el Tussi, aquell programa. I el format de la Kingdoms, no? Volíem dir que era el format d'aquell mixta que van fer. Com us va arribar? Es va convèncer molt? No. Es va generar més allò en comunitat que... Jugar barrejats millor que primer uns i després els altres? No, però... És a dir... Per què no us va agradar? Primer, per què no us va agradar? No ens va agradar perquè només jugàvem mitja part. Ja. O sigui, eren 20 minuts i a sobre començava 1 contra 1, 2 contra 2, que això s'ha mantingut, però clar, si durant 20 minuts i a sobre des del minut 1 només surt una persona, acaba jugant molt poc. Clar. I a més que nosaltres, en el nostre cas, pio masculí, eren malíssims, ho vaig dir, uns coixos, uns pardalets. No acabaven de fer molt del Vallespinós. I ens perjudicaven més que ens ajudaven. Els hi fotíeu canya o no, per això? Bueno, tampoc els hi deia molta cosa perquè nosaltres... Amb les mirades ja... Nosaltres tampoc ho fèiem gaire bé, o sigui que... No sé, jo el que preguntava era en concret, si no m'equivoco, perquè tampoc ho he seguit especialment, era primera part jugaven masculí, no? Segona part femení. Al revés. Vale. Jo el que preguntava era aquesta manera de fer de jugar una part uns, una part els altres, això en concret us sembla bé o creieu que jugar barrejats tindria més gràcia, tenint en compte que ja és el que es ven, no? El fet de, no, aquest és conjunt. Dius, tipus, que hi hagi la meitat mixta. Exacte, el corfball, paritat. Que és com el bàsquet que juguen a les escoles. El bàsquet avorrit. I que és mixta. Bàsquet mal. Són 2 contra 2 a cada camp, 2 noies o 3 contra 3, 2 noies, però què passa que jo com a noi no puc robar la pilota i tu com a noia o un noi tampoc. No li pots robar la pilota a ningú. És veritat, no, perquè no volen que hi hagi contacte. Clar, has de mantenir una distància d'un metre o d'un braç amb el que té la pilota. És bàsquetman. És l'esport sense violència. És esport després d'anar a missa, saps? No, tots no ens toquem. És vergonyós, saps? Però jo et deia això, perquè es podria fer un format barrejat, mantenir una mica que tu pots fer cobertura, jo et puc defensar, si t'escapa la pilota te la puc treure, però sempre... Bueno, no seria, jo crec que no seria molt real i que, a més... No és com massa, jo dic, no és com ja buscar el rizo del rizo, en plan de, tio, tens una lliga masculina, una lliga femenina de puta mare, fes finals mixtes, o jo què sé, los campeones de los campeones, saps? Llavors els enfrontes entre ells, jo què sé, però ja voler buscar una lliga mixta que no és mixta perquè no acaba de ser mixta en ningú moment i que no favoreix els jugadors. Sí, potser era més propaganda de dir, hòstia, hem fet un format, dintre que som el més innovador, som els que tal... Sí, jo què sé, ara a Latinoamèrica també hi ha Kings League i hi ha Queens League també, o no? La Queens la volen fer, no sé si al final l'acabaran fent o no. Que acabi sent un mundial dels guanyadors de cada país que tingui... És que això el Piqueu té pensat, diria, a la llarga, quan ho tingui implementat, si fan alguna cosa, Àsia, Amèrica del Nord, i els guanyadors fer al final com un mundial... Mundial fan, aquest any ja fan. El fan ja, Hòstia. Això pot estar molt guapo. No ho sé. Encara no ho sé. No. Agafem acreditacions o què, com a periodistes? Ens ho paga l'Ajuntament o què? Sí, no crec. Ens la fem nosaltres amb rotulador i una foto. Sí, volíem preguntar també per com vas prendre la decisió de marxar a la Queens. Doncs jo... No era la meva idea principal per res. Estaves al Terrassa, no? Estava al Terrassa i estava contenta, estava bastant bé amb l'entrenadora, les companyes i tot. El que passa que 2 amigues meves del Terrassa es van apuntar. Jo no havia seguit ni la Kings ni res. I a més és un estil de joc que no m'acaba de convèncer, a part de perquè no és futbol 11, perquè ho veu molta gent. I aleshores a mi em feia una mica de cosa la repercussió aquesta que pot tenir. Però com 2 amigues meves es van apuntar, vaig pensar, bueno, envio el vídeo i si és, i si no, no passa res. Dues noies més que estaven al Terrassa també, oi? Sí. Però heu desmuntat l'equip, aquella gent. Terrassa no té també equip. Terrassa es va enfadar una mica, Sí, no? Bueno, espera. A Terrassa no miren la Queens League. Perquè és impossible compaginar, no?
Bueno, vam estar intentant compaginar durant el primer split que vam fer. Jo jugava dissabte i diumenge. El que passa que la mateixa Kings va prohibir, sí, va exigir exclusivitat. Bueno, però també suposo perquè va dir, us pagarem... Sí, ens pagaven una mica més i amb la condició de només Kings. Si no cal que em responguis, si no vols. En el Terrassa cobraves? Una mica, només em donava per benzina. I això que bueno, que ja és fins allà, doncs ja és, però... 150 euros al mes. 150 euros, ja estem parlant que la Queens League estem ja parlant d'un sou. Sí, ara no sé, però un suet, un suet d'aquests de... No pensis, No? No. O sigui, per viure no... Per pagar-te un pis i tal, no ni ho he plantejat, però... Que et cauen 400-500 euros. Menys això! Menys això amb el que guanyen aquesta gent amb... Piqué, perro, què passa? Perro! Pavila, tio. Que cosmos, que malament paga, no? Jo pensava que algú Clar, jo pensava que era algú més, en plan de 600... I cobreu totes igual o hi ha diferenciacions pels que havien entrat primeres? Totes igual, menys la jugadora 11 i 12, que se suposa que són jugadores de més nivell. Qui teniu vosaltres ara? Nosaltres, ara mateix, tenim a Andrea Porta, que havia jugat amb mi a l'Europa, i jugadora 12 no acabem de tenir. Si nosaltres teníem abans de jugadora 11 Berta Velasco, que ha sigut campiona, crec que del món de futbol sala, molt bona, per mi la millor jugadora que ha passat a la Queens, i vam tenir també de jugadora 12, quan vam guanyar el Metropolitano, Míriam Dieguez, que aquesta havia jugat al Barça, a la selecció espanyola també, una crac. Teníem gent amb nivell. I la Berta Velasco s'ha sigut una drama i la Míriam Dieguez, que estava a Aràbia, la vam portar fa 2 setmanes perquè tornés a ser jugadora. L'heu a buscar ja d'amagat. Toc, surti. I el primer entreno es va lesionar. Hòstia. O sigui que... Joder. Hòstia, això has jugat contra Melanie Serrano? Melanie Serrano em tocava jugar fa 2 setmanes i just el partit que ens tocava a nosaltres contra elles, ella va deixar el... I s'ha anat al Isbuyer i s'ha anat. Hòstia, ja et anava a dir com deu ser jugar contra una guanyadora de la Champions. Sí. A veure, he jugat contra Mapi Vilas, per exemple, que també havia jugat al Betis i... Vale, gent de... Sí. Et veus en algun equip d'aquests? No. No? En un Barça, Betis, tal, et refereixes? No. Bé, tornant al futbol 11 en general. Sí, clar, tornant al futbol 11 màxim nivell. A primera no em veig ja. No. Futbol 11 sí que voldria tornar, perquè m'agrada molt més el futbol 11 que la Queens. Però això pot ser és un aparador a nivell de visibilitat, a nivell de scouting, el que costa ara, sobretot el futbol femení, que la gent viatja, ara es fa més, però... Sí, això sí. Sí, volíem preguntar també, en relació a una cosa que has dit del tema de que, clar, jugar a la Queens et veu molta més gent de potser que et veia al Terrassa, no? Per aquest perfil de jugadora, influencer, de l'ús, de l'explotació de xarxes aprofitant, precisament que t'estàs donant a conèixer, quin ús n'has fet tu o fins a quin punt, jo què sé, creus que t'ha anat bé per poder-ho aprofitar per això també o companyes? Bueno, sí, jo, a veure, he tingut la sort, ja et dic, de caure a Pio, que Pio és, segurament l'equip que té més seguidors. Aleshores, només mirant el perfil de la gent que juga a Pio i la gent que juga a altres equips ja pots veure la diferència de seguidors. Jo això sí que ho he notat bastant. Però, bueno, poc més, sí que és veritat que tinc una companya, la Mercè Recanta, que durant el primer split ho va fer molt bé i li van pujar moltíssims seguidors. I ella, per exemple, sí que s'ha creat Twitch, que és bastant comú allà a la Kings i a la Queens, i clar, ja li va força bé. Però ja està, sí que és veritat que tinc més amigues de la Lliga que també s'han fet Twitch, però bueno, jo de moment no és algo que... Em sap greu perquè t'he fet jo la pregunta i hem de fer el tall ara. Vale. No, tranqui. Temps de descompte. Ja tornem a ser aquí després d'aquest petit tall. Abans de continuar, arriba l'hora del brindis, que aquesta vegada va dedicat al perro de Carleto Ancelotti. Segurament tots els que ens escolteu ja sabreu més o menys per què, però aquí l'explicació bàsicament és que tenim gent humil, doncs, com el nostre company Pol,
que l'apreten i toquen els collons per tot arreu perquè paguis autònoms, i després tenim fills de gran puta com Ancelotti, que sent ja milionari, tenim més pasta de la que saben que tenen, aprofiten qualsevol ocasió per estafar fins a l'últim euro. Ancelotti, fill de puta, que us follen. Paga, cabrón. Paga la coca, Ancelotti. Paga-la. Abril que us follen. Miau. Estic una mica raro, amb aigua. Ja, Sí, ja. esperem que no dongui mala sort. Sí. Jo tinc suficient de mala sort, Espera, por si acaso, no ho puc fer Què perquè porto els significa cascos, tio. Això, Això, bueno, no ho sé. Això el típic que m'atiro pel cap si faig això. En teoria que no apoya no folla, no? Que no roza no goza. Jo ho faig amb el cap, aunque tinc calva, pues, però ara no. Després t'has de fer cures. Bueno, nosaltres tenim també alguns temes així de futbol femení, així en general. Ens has dit que no segueixes molt la Lliga, però volíem rescatar una mica tema federació, tema cas Rubiales, això com l'havies o quina opinió tenies tu al respecte, com ho vas viure, així com, bueno, és com a part femenina. Bueno, jo al final... És que no sabia com acaba la frase. Com a part així, femenina. T'ha falta fer així, tio. Jo al final tinc amigues i coneixo gent que ha pogut viure un cas així, aleshores jo per mi, òbviament tota la raó la tenen les jugadores. Ja m'havien arribat comentaris d'aquesta persona i d'altra gent que estava allà ficada, aleshores... Ja se sap, ja... Ah, sí, clar, eh? Sí. Tenies informacions de... Sento, eh? És que visc el periodisme molt des de dins, encara que no ho sigui. Bueno, Parla. No, res, això... Si no escolta ningú, si tenim molt pocs S'ha oients. posat en plan periodisme. Explica. No. Qui parlava? Qui deien? Què feia? Què, com, quan? No, és broma. No, però això, que ja m'havia arribat algun comentari i ja quan vaig veure el vídeo de tot el que havia passat, efectivament. Es va veure qui era, no? Sí. Aquell personatge. Exactament. De puta calva. Quan part de jugadores van negar a assistir, a ser convocades amb la selecció i de més, tu hauries sigut de les que també haguessis dit jo no vull? Potser sí, m'hauria de veure la situació perquè, òbviament, sent una persona... Sí, no sé. Però jo crec que sí. L'Alba va dir que hagués anat al Mundial, ella. A veure, és que al final, si és l'única oportunitat que tens a la teva vida de fer un Mundial... T'haguessis marcat un Atenea? Això t'anava a posar... És diferent. T'anava a posar un cas així, Però és diferent... Però l'Atenea, perquè Atenea no va ni firmar ni va firmar amb l'escrit que van fer conjunt. Tu, l'Atenea es fa fotre a Valle de los Caídos, tio. Sí, el seu nòvio és de Vox. Pues amb això t'ho dic tot. Atenea, pots venir al programa, però si no vens no passa res. Porta el nòvio. El problema és que el de la federació ja se sabia des de feia temps. Hi ha un documental Plus sobre el Quereda, que és el seleccionador que hi havia abans del Bilda. És mitjoreta, si el podeu veure. És que fot fàstic, tio. Que és de fill de puta en fill de puta, no? No, sí, fot fàstic. Vinga, xiquilles... Xiquilles! D'agafar-li correcte, és el que anava a dir, saps? T'estan saps? gravant, imbècil, saps? I agafar-li així a la... Doncs sí, això ho estaven gravant, imagina't. No, però si aquí està el programa, que és igual que gravin perquè ell això ho entén com algo lícit, Com saps? algo Entén que és normal. algo normal, correcte. Sí, Però exacte. la connivència de la federació i del president és que al final, per això que marxi el Bilda, la Mapi León i la Patri han dit vale, ha marxat, tio, però és que... Però calma. És que és l'estructura que hi ha al darrere que és el problema. És que estem parlant de dues jugadores que eren de lo millor que hi ha a la selecció, realment, tant Mapi com Patri. Sí, dels millors del món en la seva posició. Correcte, i les dues han renunciat a tenir un Mundial que tenen ara totes les altres que sí que hi van anar per principi, el qual a mi em sembla aplaudible, però joder. El problema és que quan van fer fora el Quereda, que va entrar al Bilda, les noies que van fer un escrit, perquè això ja havia passat, el 2015 van fer un escrit i van fer pressió perquè el fessin fora, el Pancho Gay. I algunes de les jugadores que van estar ja implicades, després el Bilda les va fonar per por que li fessin el mateix. I, ei, guapo, pues t'ha tornat a passar, imbècil. Perquè no serà que el problema ets tu i els teus, imbècil? Que això de futbol poc saps, burro? Bilda, cabron? Jo tenc la teoria que l'entrenadora del Mundial era l'Alexia. I que el Bilda ja ni pinxava ni tallava. Jugar ja sabien el que jugaven, vull dir que gaire explicació prepartit no s'havia de donar. I a nivell de motivar, seguríssim que era més l'Alexia que Bilda, això està claríssim. Sí, però bueno, fi. Sí, ens has dit que no segueixes molt l'actualitat del futbol femení. Però nosaltres tira pregunta igual. No, bueno, sempre pots dir que ni puta idea o que això... I nosaltres preguntem i després ja...
El tema de renovació d'Alexia pel Barça, t'has enterat una mica del No m'he tema? enterat de res. Per què? Alexia té el mateix contracte que tenia abans de guanyar la primera dels 2 pilotes d'or, el qual ja la primera és estrany, no? Perquè dius, home, en teoria hauria hagut de pujar bastant el caché. Sí. Cobra més Lucy Bronze. Correcte. I bé, actualment estan una mica, sembla que amb un pique, per dir d'alguna manera, amb el club, perquè Alexia demana una renovació a l'alça. Vol cobrar $1 milió per ahí a l'any. Què dius? I T'ha estat aguantant tota l'estona, diu, bueno, abans del dia de la dona, no diguis res. És broma. I bé, això, i el Barça, doncs, evidentment, perquè és el Barça i com que no pot pagar una puta merda, doncs ara no està disposat a pujar el sou. No pot pagar una merda, li estem pagant al Rafinha, que es posa una diadema per aguantar-se, no sé què, tio. Sí, partint de la base de que segueix sent un club patriarcal, com tots. Bé, una mica la pregunta era aquesta, què opinaves de si creies que, jo què sé, que Alexia havia de ser conscient de la situació del club, o si creus que el club hauria de dir, efectivament, Rafinha cobra... Sí, això t'anava a dir, tot i que Alexia ha de ser conscient de la situació del club i de que potser no està en el mateix nivell que estava potser fa 2 o 3 anys, òbviament hi ha molta diferència salarial entre homes i dones i que si volguessin que Alexia cobrés més i es quedés al club, ho podrien fer perfectament. És a dir, que realment en el moment en què no la renoven és perquè potser no els interessa tant que es quedi? Jo crec que potser va per allà. Quan podem demanar per Alexia? Són imbècils, quan podem demanar per Alexia? Qui la fitxa? No sé, Olímpic de Lyon, Chelsea... El fitxatge més car de la història, ara van fitxar una jugadora del Madrid Club de Futbol, diria, una nigeriana que se'n va als Estats Units i va pagar 800.000 euros o... Sí, per allà anava. És el fitxatge més car que s'ha fet de la història. I per Alexia que vam demanar 1.200.000? No demanar res, que l'Alexia és marca Barça. Que t'aporta l'Alexia, encara que tingui nivell inferior, t'aporta molt més de marca, de sponsors, d'imatge del... Quan podríem demanar per Alexia? 0, tio. No, mullat, preu de valor de mercat. Jo soc a l'Olímpic de Lyon femení, vull Alexia. És que per com està el mercat, 5 milions ja seria una barbaritat. Bueno, va ser una barbaritat els 100 milions de Cristiano Ronaldo i tot és trencasostres, tio. Amb això té raó. Tot és trencasostres, tio. Si em paguen 100 milions, tio, òbviament que gràcies a Adéu, Alexia. Vale, doncs això és un vinga a parlar. Això és el punt que volia dir. I ja li podem pujar el sou a la Min, claro. Alexia és la polla, saps? Però fins al dia en el que no es paguin els diners que es paguen per jugadors en el futbol femení, no es podran pagar els sous que es paguen en el futbol masculí. Perquè és que clar, és que a veure, estem parlant de que un puto retrasat com Semedo et costa 80 milions. Però per què has de carregar contra Semedo amb tots els subnormals, que sí que són subnormals que tenim actualment? Semedo almenys és un lateral dret que bueno, que està allí. És el primer nom que m'ha vingut al cap. Quan vam pagar per al Song? Quan vam pagar per al Song? Per al Song, hòstia... Un dineral absolut. 25 milions. Vale, a Aitana Bonmatí val 25 milions. Alexia Putellas val 25 milions. No en diré més nom perquè no van ser... Però Aitana Bonmatí no es pot tenir la barba de rosa i Song sí. Però això no és dona. Estem parlant de futbol, estem parlant a nivell de... Llavors, en el dia en què arribem a trencar aquests sostres de vidre, que s'han de trencar perquè això és mansplaining, però bueno, el dia que arribem a trencar aquests sostres i es comencin a pagar milionades per jugadores, doncs també es podrà invertir molt més en el mateix club. Però que el futbol femení, el Barça, és autosuficient, vull dir, genera beneficis. Sí, correcte. Tu calibra el que t'està donant... Genera beneficis en un món on el màxim fitxatge del futbol femení són 800.000 euros. A nivell que l'Alexia se'n va a Montevideo i saben qui és Alexia, se'n va a Nairobi i saben qui és... No és igual, tio. No, a veure, Lluc, no pots dir que una secció és... No és una secció, tio. És una secció d'un club. La secció és l'esport adaptat de nois que són coixos tots, tio. És una secció... El futbol és les noies i l'altre és la secció de coixos, tio. Et menjaves al micro un dia. A veure una cosa. El futbol femení del Barça és una secció igual que el del hockey, igual que el masculí, igual que tot. Són seccions. Tu no pots dir que una secció és positivament econòmica quan estàs pagant 800.000 euros de màxim fitxatge d'una jugadora. Si dona beneficis... No dona beneficis, perquè no és un equip independent, és un club. Sí, tio, a veure, Pol, et faig un Master Souls de Sports Management, tio. Tu pots compartimentar una empresa per les unitats de negoci, i el futbol femení és una unitat de negoci que té una inversió, un gasto, i té uns sponsors, i té una tornada de diners. En el menys surt positiu. En tot el que gastes i generes de l'esport femení. Sí, però tens les xavales cobrant 24.000 euros a l'any. Llavors, surt positiu? No, 24.000 euros.
Més. Depèn de quina, però... En el Barça no. En el Barça no. Clar, exacte. Clar. Però a primera... Sí, alguna hi haurà. Jo per trencar, després si vols seguim discutint. No estic d'acord. No, sí, és una queixa general. En plan de, quan es paguin 5 milions per Alexia Putellas, tot començarà a evolucionar i els clubs començaran a rebre molts més diners. Si una secció com la del Barça femení rep 5 milions per una jugadora, tindrà per fer o millores salarials o... Que se'n vagi a Alexia als Estats Units, que li pagaran el que aquí està demanant i el doble, i ja està. I com l'Oixuala, que se'n vagin d'aquí generant el talent i que se'n vagi a altres lligues. Però si tenim Aitana Bonmatí ara, què més dona? Perquè s'ha d'invertir, doncs és el mateix. El Barça ho està fent, el Barça no se'l pot culpar perquè és els únics a Espanya, que això és el que s'hauria d'estar fent a altres equips i això és que pugés al nivell de la lliga, però és canviar el focus, deixa d'invertir i perdre diners amb el masculí d'aquesta manera, redueix, seguiràs guanyant el mateix, tio, i vais invertint, però això del Barça hauria d'anar acompanyat, que el Madrid ho fes, que l'Atlético ho fes, el que fa el Levante, que sí que ho fa bastant a nivell... Sembla que s'està agafant un paper aquí real, però bueno. No, però és que és veritat. Sí, una de les preguntes que anàvem a fer a tu, de fet, era si tenies algun punt clau que tu creiessis pel creixement del futbol femení en un futur. Després de tot el que s'ha dit, no sé si tens alguna cosa que aportar o alguna cosa que dir, no tens puta raó perquè ets imbècil, per el que sigui, no sé. No, això sí, pots dir-ho, això ja. No. Cada dia pel matí. A veure, al final crec que se li dona molt més bombo al masculí que al femení i ja està el problema. Completament d'acord, perquè és el mateix que he dit sempre, de dir, tio, si encens la tele i t'estan parlant del femení, doncs potser la gent li comença a interessar el femení, però si fots gol i estan cada puto dia que poses gol dient Mbappé, no ha firmat aún. Clar que no ha firmat, puto subnormal, si no estem al mercat de fitxatges no pot firmar, tio. Però sí, completament d'acord, la veritat. Al final tot és un producte i la gent segueix... el que es ven, correcte. sí. Vull dir, si la pel·li d'Avatar no l'haguessin anunciat en lloc i no haguessin dit que és la puta polla, doncs ningú l'hagués vist, saps? Però que et foten la pel·li d'Avatar a tot arreu, doncs la veus. Quina és millor, la 1 o la 2? No l'he vist la 2. L'has vist, tu, la 2? Sí, però no me'n recordo. Llavors la 1, no? És la bona? La 1 em vaig quedar dormida. Joder, ninguna de les És que La traducció és que Avatar no vale tanto. Vols que discutim un altre cop, no? Perquè tu diràs la 2, tio. No? No, era... Jo us anava a dir que ens queden 16 minuts, que aquesta noia se n'ha d'anar a entrenar, que si passem a les seccions... Sí, no? Fem seccions. Si comencem a deixar de divagar una miqueta. Sí. Bueno, divagar, tio, aquest programa és així, a vegades és d'esports i a vegades parlem d'Avatar. No sé quina secció voleu fer primer, tio, si vols passar tu primer, Pol, si vols passar... Jo crec que millor el Lluc, perquè així si fas tu després, quan s'enfadi, ja encaixarà amb que ha de marxar. Vale. I arribarà motivadíssim a l'entreno, que rascarà... Però s'enfada amb mi o s'enfada amb el Lluc? Jo diria que amb tu, no? No és No veritat. s'enfadarà perquè pinta de molt bona noia que... Bueno, si t'enfades amb els dos, no trenquis la cama a ningú després, que són companyes d'equip. Què hem quedat? Començo jo aleshores? Sí. I quants ens queda pel tall? 15 minuts ens queden. Perfecte. Sí, tranquil. Vale, bueno, us he portat aquí, per seguir amb el mansplaining aquí de manual, un manifest food feminista, però escrit per un paio, clar, sí, al final. Vull dir, no, això no es pot agafar com a manifest de res, però bueno, ja que estem a la setmana, el dia abans del Dia de la Dona, avui es fan l'acte aquí Tiana, doncs, intentaré vocalitzar i deixar respirar una mica el text. Us hem dit i repetit durant més de 100 anys que el futbol era un esport d'homes, un santuari de la virilitat que no era un joc per vosaltres, que allò del pilot a peu era l'encarnació de tot el que un home havia de ser, i que el vostre lloc era a la grada, per admirar-lo. Que les descendents d'Eva no podien comprometre la seva feminitat en un esport de bèsties que només podia ser jugat per cavallers, ni molt menys desatendre el seu rol de mare, esposa, filla, que tan cristianament s'us havia assignat. Us van fer creure que esports com el bàsquet, l'hoquei i l'atletisme eren espais molt més adequats per a vosaltres i que no s'us acudís per res del món intentar crear un equip o simplement jugar amb les amigues al carrer. O què dic? Ni pensar en ser sòcies d'un club i encara diré més, que ni s'us passi pel cap anar a un camp a veure un partit d'homes. Tota la maquinària estava preparada per al moment que algun d'aquests espais corrés el risc de ser envaït pel sexe dèbil, emprendre un atac furibund cap a la vostra dignitat emocional, social i física. El poder està en el futbol i l'home ha estat sempre al poder. No hi ha cap dubte que l'apartament, prohibició i vexació de la dona futbolista és l'exemple més extrem
d'androcentrisme a l'Occident, i si més no a nivell sociocultural. Als Estats Units el futbol femení és l'esport rei, sí, però el futbol americà, el bàsquet, el beisbol i l'hoquei gel són esports socioeconòmicament rellevants, molt rellevants. És a dir, més del mateix. No veig cap militància feminista i de lluita per la igualtat amb més lògica i més potència que la del futbol femení. I ser-ne tots conscients i partíceps ens farà identificar amb precisió l'enemic i poder avançar. De fet, us seguim dient que el futbol femení no té nivell, que mai serà com el masculí. Pol? I això ho diu tota aquella gent que després van tan tranquils a veure un Getafe Almeria o un Granada Cádiz, ja que són els equips del seu poble. Futbol en estat pur. 150 anys d'exclusivitat dels homes jugant a futbol per acabar perpetrant aquestes grans merdes futbolístiques. El futbol és un joc de pilota que es juga amb el peu, i el nivell del futbol femení, amb el poc temps que fa que us deixem jugar i entrenar en unes mínimes condicions, és altíssim. I si s'inverteix ni que sigui un 2% del que es fa amb el masculí, el creixement encara seria molt més bèstia. Cadascuna d'aquestes barreres que durant tant de temps ens vam esforçar en posar-vos per allunyar-vos d'aquest espai tan significatiu de la societat, les heu anat rebentant vosaltres, soles, i no amb poca resistència per part de les estructures patriarcals que, tot i trontollar, encara segueixen donant forma a la nostra societat i vida. Un munt de dones que han format part d'aquesta lluita per anar deixant unes millors condicions a les generacions posteriors i que s'han hagut d'enfrontar a les resistències del masclisme més salvatge. Des de Delmira Calvetó, que va moure cel i terra perquè en contra dels estatuts del Futbol Club Barcelona esdevenir la primera sòcia dona del Barça i obrir les portes a les que van seguir després. Immaculada Cabeceran, que amb 18 anys va tenir els ovaris de reunir-se amb el president Montal per dir-li que no podia ser que el Barça no tingués un equip femení, fundant-lo així el 1970. Les bruixes de futbol de Llers, a l'Empordà, Enamorat. que a través de la seva passió pel futbol van acabar sent l'impuls per la creació de la primera escola de futbol femení a Espanya, el 1990. Les Vicky Losada, Vero Boquete, Melanie Serrano i totes les que es van enfrontar al seleccionador Quereda, juntament amb les que s'han enfrontat a Rubiales i Bilda. Atenea no estàs inclosa. No. A totes les jugadores anònimes, com aquí la convidada d'avui. Anònima tampoc, cabron. Bueno, no, clar, ella no tant, però totes les jugadores de diferents nivells, edats i categories que heu hagut d'aguantar de tot per simplement fer allò que us agradava. En un moment on el futbol femení ningú li feia ni cas, quan el Barça baixava a segona i ningú se n'enterava. A les Aitanes, Patri, Mapi, Hansen, Torre, Ona, Jenny i Alexia, la reina, que ets emblema del futbol femení i el Barça no es pot permetre que marxis. A totes, de veritat i de tot cor, moltes, moltes gràcies. I vaig acabant. Sou història, sou lluita, sou resiliència, sou el futbol, el de veritat, el que t'emociona, el que té significat, el que representa tantes i tantes coses, el que vull que mirin les meves filles i els meus fills. Sisplau, seguiu, no defalliu. Ara és quan més s'ha d'apretar, seguiu-nos inspirant, intentarem no molestar i ajudar, tot i que com a homes ja Déu no ens absoldrà. Perdoneu-me aquest mansplaining de manual i jo us dono les gràcies per haver-me emocionat. Visca el FutFem i visca la lluita feminista, però la de cada dia. Que manco. Saps què passa? Que té una nòvia que és una radical, llavors ha de fer coses així. Home, jo quan has començat, jo un moment que estava a punt de ser la primera secció que tallava. Jo veia flipant. Què t'ha semblat, aquí l'amic? Al final millor que al principi. Sí, no? Va, jo et porto tot el contrari, vale? A veure. Ell t'ha portat la part bona de la societat, no? Aquest que escriu discursos per les dones, perquè pensa que les dones no poden escriure un discurs per elles mateixes. I després vinc jo a portar-te la realitat del que es viu en aquest país de merda en el que vivim. La música acompanya, tenim amb Don Manolo Escobar de fons. Et porto la caspa de les caspes, et porto el cunyat dels cunyats. Vale? Estem escoltant això de veritat, tio. Et porto una secció on intentarem, és la idea que jo tenia al meu cap quan la vaig escriure, de que o et desfoguis o agafis idees, vale? Perquè el dia que et trobis en aquesta situació no estiguis 3 hores després dient amb l'Anna
li hauria d'evitar això, saps? Aquell subnormal. Llavors és Ona contra el patriarcat, contra el típic cunyat de bar i de poble, ¿vale? Perquè em poso còmode. Deixo espai perquè puguis tenir Reitero que contacte. jo no tinc res a veure amb el que diré, o sigui, la meva persona no opina el que ara parlarà, saps? Però vols que té, ja? Però ho he tret tot de tuits i de coses que jo he anat veient al llarg de la meva vida. Vale? Llavors, comencem a anar així, light. Estàs en un bar veient la Champions femenina, la final, i entra el típic cunyat, Manolo, li podem dir, si vols, al bar i li diu al cambrer que, oye, pone la Arandina contra el Covadonga, porque esto es una mierda de partido y para aviar estas cojas, pues mejor vemos el fútbol real, ¿no? El de segunda ref. Tu, des de la taula, què li diries a aquest home? A veure, jo normalment... No veig la... Jo normalment... Ponme la Queens. Passo del tema, però... No, aquí no pots passar, és... T'ha pillat un dia de mala hòstia, Clar, dir, clar. no, avui no ho deixo passar. Avui t'has Òbviament. de venir a desfogar perquè pugui seguir passant del tema. A l'home no li diria res, sinó aniria a la del bar o al del bar i li diria pues, que no canviés, que aquí l'important és el futbol femení i no el I anar partit al de puto segona. Landina, no? Que hi ha puto Clar, puto jo Landina. contra l'home no em dirigiré perquè... No, no busques la confrontació, Mai, mai, Pues llavors mai. no sé què farem amb les següents preguntes, la veritat. Però bueno. Passem a la següent, vale? Això ja és arguments de club. Si vols faig mansplaining i contesto jo, tio. No, si veiem que la seva resposta no ens agrada, tira-nos. Com es diu això de les vendes i aquestes merdes? Taping, el tape. Taping? El tape. El tape, no? Vale. És que no ho sé, això. Idiomes. Jo li deia a la... L'esparatrapo. L'esparatrapo i el rèflex, sisplau. Estàs queixant-te de que no teniu tape? Vale, tape. Tape? El director esportiu del teu club i et diu que teniu un gasto fixe en tampons que el masculí no té. Llavors has d'entendre que no tinguis tant espadrap com el... Tu què dius? Tu què li dius a aquest director del club? A veure, primer de tot, que ells no ens proporcionen tampons, però bueno, vale. Li diria que, a veure, que els tampons és algo necessari i ja està, és que... Ni un insult ni res. No, és que... No era nosaltres, insultar la gent. Ara no són gratis, hi ha que es poden... No, els tampons no. No, la copa menstrual, La copa les menstrual. calcetes de menstruació... I compreses. Hi ha les compreses Les reutilitzables. compreses reutilitzables. Sí, em fa gràcia. Això totes les dones poden... Des d'aquí, des d'un programa d'homes, Sí. us diem que totes les dones podeu anar a buscar calcetes a les vostres farmàcies de confiança. Sí, sí. Tampoc entenc gaire on es posa la línia de dir els tampons no, però bueno. Jo què sé. Crec que tema contaminació... perquè és reutilitzable. Sí. Tot el que et Vale, donen vale. gratis és reutilitzable. Sí, crec que tema No ens n'anem del tema. Foli, sisplau. Típic comentari que s'escolta molt de lluny, però ¿cómo vais a cobrar lo mismo que los hombres si no os ven y Peter? Vale. Però què he de dir? Que li diria a l'home o el que penso? Què penses? Què penses o el que li diries a l'home? Vale, Ets lliure de dir no, el que vulguis. perquè jo sí que penso que potser cobrar el mateix és molt difícil per al que els homes arriben a tenir repercussió a la societat, però clar, tanta diferència no. I a l'home, doncs és que ja et dic, és que jo mai buscaré la confrontació, aleshores Pues res, crítica a la societat. no trobaràs una mala paraula meva. Bueno, seguim, a veure si la trobo. Estàs al Camp Nou o al Montjuïc Wanda o o sí, al o Tongra, sigui, anar veient, però un partit de masculí, en aquest cas, vale? Vale. I pues, tens la mala sort que tens al costat el típic cunyat que et diu en plan, això és un fora de joc, saps? Això és un tal, però utilitzant frases en plan així perquè ho entenguis, saps, en la seva explicació, o no sé si saps aquestes merdes que dius, tio, anem a fer un 1 per 1 que et rebento. Tu Clar, què li diries a aquest diria, senyor? a ver, tonto. ¡Tonto! A ver, tonto. Clar. Bueno, no, jo dic molt tolai. Li diria... És bona, Tolai li mola. diria, a Tolai ver, mola. Tolai, que yo juego a fútbol, ¿qué me vas a decir ¿Qué tú a cosa mí? me vas a ensenyar tu a mi, no? Imbècil. Sí. Anem a la següent. Hòstia, aquesta està bé, Entres a una habitació, vale? I hi ha dos pantalles. Sí, molt bona aquesta. Vale? En una pantalla tens a l'abús de Rubiales, a Jenny Hermoso, en repeat, i a l'altra tots els tuits de merda de Pepe Reina. Creues aquella habitació, obres la següent porta i te'ls trobes els dos maniataus en una cadira i tens moltes armes al voltant. Què faries? És que no sé el que va passar amb Pepe Reina.
que és un fatxa de merda. Ah, vale. Que és No, un aniria per antifeminista. Rubiales. Ah, per Rubiales, a saco. L'afeitaries encara més. Sí. Vale, això és un tuit. Si tu ara tinguessis un Twitter d'aquests anònims, que ningú sabria que ets tu, què li respondries? El futbol femenino ni és futbol ni és femenino. Això es deia des de 1920, tio. Bueno, jo m'he trobat al Twitter, Sí, no, últimament. és que ara Pues llegeixo, tio. que es miri un partit de futbol femení. En plan, és que què vols que li digui? És que es miri un partit. Veurà que sí que és futbol. Erro, que- lo de femenino no se sabe. No, però és el És vaig que, dir. per mi el futbol és futbol, tant femení com masculí. No hi ha futbol i després hi ha futbol femení. O sigui, és futbol. Però és el que et vaig dir, si no t'agrada el futbol femení és que no t'agrada el futbol, t'agraden els homes, ets subnormal i a més a Sí. més, marico. Bueno, és el dia de l'entrenadora... És el dia de la dona i l'entrenador us fa una xaura sobre l'udu que és ser dona en el món professional esportiu. Què li dius a l'entrenador amb el hijo de puta mansplaining com el que t'ha fet el Lluc? Què em diries? Clar, què li diries? Si el Lluc no fos el Lluc i fos el teu entrenador que t'està fent el que t'ha fet ell, què li diries? No entenc la pregunta, però... Vale, seguim, és igual. Això és el que hauries de dir entrenador, no estic entenent. És igual, passant del tema. 2 minuts ens queden, ja acabem. Twitter, que he llegit. Si me cambio el género en el DNI, el año que viene gano el balón de oro. Hòstia, amb aquest tema sí que hi ha molta controvèrsia, perquè hi ha gent de veritat que sí que es canvia el gènere no per poder jugar a futbol, sinó perquè es sent així. Aleshores són dos temes molt diferents. Però no delicats, eh? Ja, Què els hi diries? Pues que també és un tolai. Que... Tolai! Vale, aquesta la saltarem perquè és igual, no la faré. No cal. Imagina't. I l'última, la direcció del club on jugues decideix que Dani Alves i Santi Mina seran els vostres nous entrenadors. Pues se'n va tota la plantilla. Tota. Sí, segur. I si no se'n van, me les emporto jo, no? Sí, En plan, sí, no, tu no et quedes tampoc. Es quedaria Atenea. Pues moltes Encara que no hi fos, saps? Apareixia... No, jo me quedo. Perquè és la nòvia de Santi Mina. Pues fins aquí, moltes gràcies per la teva... Gràcies a No sé, vosaltres. per respondre tan... Sí. Ja, per nosaltres quedaries mitja hora més, però si has d'entrenar no et volem tampoc Sí. retenir contra la teva Sí. voluntat. No, nosaltres saps? tampoc, aquest de pàdel, No, el pàdel no. Jo... Has de marxar perquè tens pàdel? Se'ns acaba el temps. No? Sí, no, Sí, un tall s'ha de fer, fot-li. Hem de fer el tall, igualment. No, Bueno, no. acomiadem ja. Dóna temps d'acomiadar-nos? No, despedim ja, no? Ja hem acabat. 46 segons. Vale, Ona, moltes gràcies per venir. Moltes gràcies. Ha sigut la millor convidada que heu fins Sí, ara. sí. Bueno, allà hi amb l'Alba, perquè només heu sigut vosaltres dos, no era molt difícil tampoc. L'Alba no ha guanyat el Wanda. No, he fet... Bueno, ja ja està, està, la tenim al podi. Però les van guanyar la setmana passada. Sí, això sí, ens va guanyar. Lluc, Pol, moltes gràcies per venir també. Marta, com sempre. Ja pots tallar, perquè si no es tallarà cinta Música. igual.